L'últim dia de la Festa Major de Vandellòs es va despertar al camp de tir La Murta, i és que un dels actes que no falla mai dins del programa és la tirada al plat local social. Aquesta va comptar amb 25 tiradors, els quals van acudir a la cita sobre les 9 del matí. Primer, i per agafar forces, tots els participants i la gent que puja al camp per veure-ho van esmorzar carn a la brasa i embotits. En aquesta ocasió, els guanyadors de la tirada van ser Joan Cristí de Vandellòs en primera posició, Àngel Martí d'Andorra en segona i Cinta Canes de Tortosa en tercer lloc. Sobre 11:45 del matí, a la plaça Doctor Gil Vernet es va omplir de gegants i capgrossos per participar en la plantada i cercavila. En aquesta ocasió hi van participar els gegants de Vinyols i els Arcs, els de l'Hospitalet, la Blanca d'Anjou i l'Infant Pere, juntament amb el Frare Celestí, la colla gegantera i grallers del barri de dalt de Montroig del Camp amb els seus gegants Manotes, els cabuts de Vinaròs amb els seus dolçaines i tabalers, la bèstia Cremablat i els seus tabalers de Trem, els gegants dels Guiamets, el Met i la Meta, així com els anfitrions, la colla de capgrossos de Vandellòs. Tot seguit, i per fer passar la calor, va tenir lloc el vermut rumbero als jardins de Cala Torre. En aquest emplaçament es va servir vermut acompanyat de la música d'Albert Huguet. Un dels actes més emotius de la Festa Major de Vandellòs és l'homenatge a la vella pagesia, que va tenir lloc diumenge a la tarda. Aquest va tenir lloc al poliesportiu del poble, on l'alcalde del municipi, Alfons García, el president del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, Fran Rodell, i Agustí Margalef, president de la cooperativa, van conduir aquest acte per homenatjar i felicitar tots els avis i àvies majors de 80 anys del poble. Una festa que es fa a persones de més de 80 anys, amb uns temps que sembla que la pagesia estigui oblidada. No, a Vandellòs ho celebrem. I d'un modo, és un modo de donar les gràcies a la nostra gent gran per tot el que van fer i tot el que ens van ensenyar. Ells van fer un gran esforç per tirar endavant i deixar-nos preparar el nostre futur. Nosaltres tenim que fer el mateix per tots els nostres fills. Molts de vosaltres heu estat celebrant o col·laborant amb la cooperativa, essent de la Junta o simplement portant fruit. Gràcies, moltes gràcies. Això és també fer poble, doncs veure com les generacions, els unes a les altres, ens anem acompanyant, des dels més petits fins que es fan més grans. Així és que, simplement, com deia el president de la cooperativa, salut, molta salut, i esperem que desitgeu i que veieu doncs, un any i un altre, doncs, com la gent doncs, va complint anys, i en definitiva, entre tots, també ens anem fent grans. I en aquest acompanyament doncs, esperem estar al vostre costat. Moltes gràcies i moltes felicitats. L'homenatge a la vella pagesia aquest any va comptar amb l'actuació del grup Guardet Lo Cantador, que van cantar i ballar un bon repertori de jotes típiques de diversos indrets de Catalunya. Entre elles no hi podia faltar la jota de Vandellòs. D'ella en van explicar la història i també van demanar la col·laboració de la gent del poble perquè els ensenyés a ballar-la. Així, uns quants veïns es van animar i van sortir a interpretar aquest ball tradicional del poble. L'acte va tancar igual que havia començat. Amb humor i tendresa, el grup va improvisar jotes per als avis i àvies homenatjats que ho van rebre amb somriures i aplaudiments. Per la senyora Agustina i el meu canto en alegria, pastelera de primera, que ne tinguem. La festa va seguir a les 7 de la tarda amb el futbol com a protagonista. Així, l'equip sènior del club de futbol sala Vandellòs va disputar un encontre amistós amb el Riba-Roja d'Ebre, que va finalitzar amb empat al marcador. Durant la mitja part va tenir lloc un partidet d'exhibició dels equips prebenjamins i benjamins de l'entitat, que va reunir un bon nombre de familiars que van voler gaudir del joc dels nens i nenes. El duet Marta i Gregori, format per Marc Cendra i Joan Fornós, va amenitzar la festa a les 8 del vespre amb un concert en què es va mostrar un repertori de música en català de tots els temps. Tots aquells que hi van assistir van poder gaudir d'una xocolatada a la mateixa plaça Estalella. Força en el teu La traca final de la Festa Major de Vandellòs va arribar sobre 11:45 de la nit amb el piromapping que portava per nom Les nostres festes, la nostra gent. Un espectacle creat per a l'ocasió amb llums, foc i vídeo de gent que parlava de la Festa Major del passat.
En total han estat més de 40 actes que s'han celebrat durant 3 dies i mig i que des de la regidoria de festes s'han valorat molt positivament. Festes que es poden fer afortunadament gràcies a la implicació del centre i a totes les entitats del municipi. Són unes festes que totes les entitats tenen doncs, el seu moment, el seu dia o el seu racó i no podia ser possible sense la seva col·laboració. Doncs, per tant, moltíssimes gràcies a tot el poble per la seva participació. Afortunadament, Vandellòs és un poble que tothom hi participa molt en tot el que es fa i això és d'agrair, ja que ho fas, doncs, agraeixi la participació. A tots els treballadors de l'Ajuntament, me consta que vosaltres doncs, heu pogut seguir les festes peu a peu. Moltíssimes gràcies a mitjans de comunicació per difondre i fer estendre doncs, tot el que es fa en aquest municipi. Per tant, molt satisfets de les festes. Tots els actes van estar organitzats pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs i la resta d'entitats locals amb el patrocini i col·laboració de l'Ajuntament. Unes festes molt participatives, pel que fa a números bastant més que l'any passat. És el que volíem que fossin un èxit, de moment ho estan sent. Esperem que la gent hagi agradat, que estiguin contents i l'any que ve hi puguem tornar amb més força. Les novetats han anat molt bé. La sardinada va ser un èxit de participació. Té una part negativa, que és que anem tot el cap de setmana amb olor sardina, perquè des de les taules no marxa l'olor de cap manera. Però bueno, la sardinada va agradar molt. La resta de novetats també. Hem d'acabar avui amb una novetat que també pot agradar molt. I bueno, doncs, ja et dic, no em tinc sentit cap queixa pel que fa en coses que no. Suposo que no ens ho dirien, però també és bo. Tot, nosaltres el que volem és tant el positiu com el negatiu, ens ho diguin i si una cosa no agrada, l'any que ve la podem canviar i podem parlar i amb això no tindrem cap tipus de problema. La Festa Major de Vandellòs finalitzarà oficialment el proper 6 d'octubre amb la disputa de la 28a Milla Urbana. Sí, un dels grans sentits majors, perquè era molt bonic, dues coses.